En aquest vídeo el que farem és muntar un kit d'un control de nivell d'aigua. Això ens servirà per controlar el nivell d'aigua d'un dipòsit o d'una cisterna. El primer que fem és soldar les resistències a la placa de circuit imprès. Seguidament hi soldem els díodes, respectant la polaritat. A continuació hi col·loquem els dos condensadors, l'electrolític i el ceràmic. L'electrolític té polaritat. Seguidament hi col·loquem els dos transistors. A continuació el circuit integrat, respectant la posició correcta. Aquí ja hi veiem col·locats els connectors, tant d'alimentació com de les sondes. Aquí podem veure-hi el relé col·locat, és un relé de 12 volts. A continuació hi posem els dos LEDs, un és de color verd, l'altre és de color vermell. Aquí podem veure els cables d'alimentació. Això s'alimenta amb corrent contínua amb una tensió de 12 volts. Mostrem també la part del darrere de la placa de circuit imprès, on hi podem veure les soldadures com quedarien, i aquesta és la part del davant ja finalitzada. Ara hi veiem les connexions a les sondes.